Les noves tecnologies s'apliquen al dia a dia de les persones. Us presentem una dutxa que dispersa l'aigua de manera que, amb un consum menor que les tradicionals, ofereix una millor sensació de confort. Amb l'aplicació de les noves tecnologies, Nevia ha creat uns models de dutxa que fan servir la pressió i la geometria en els seus dissenys per atomitzar l'aigua i repartir-la de manera que rodeja completament el cos de la persona que es dutxa consumint un 70% menys. A més, la dispersió d'aquestes petites gotes d'aigua calenta creen una atmosfera semblant a una sauna. Aquest sistema fa servir l'aigua i l'aire per mantenir la calor i estrets a vegades més eficient que escalfar l'aigua de forma tradicional. Per tant, Nevia estalvia en el consum d'aigua i d'energia per escalfar-la.